Ah, vale. Bon dia, oients, això és l'Encuentro, un programa amb poca neurona i molt... De Cuento! Nois, tornem després d'un impàs, un impàs de l'Encuentro, un altre mes, no sé si seran molts més, però espero que no. A l'Encuentro hi tornem, però ara sí, amb un gran convidat. L'excusa d'avui quina és? Doncs l'excusa d'avui és que el Josep ha tornat al gym, veritat? El Roger està tot el dia de festa, i jo bàsicament estic a tots llocs, però a la vegada no estic en cap. Torna el show, torna l'Encuentro, i com a tal... presentem com es mereix el nostre convidat d'avui. Joel Priego, edat desconeguda, sentit del ridícul, tampoc en tenim constància. Abans per lligar feia jocs de màgia i abracadabra, pota del Priego, blanc del Blancafort, no funcionava mai. Llavors va deixar la baralla de cartes per endinsar-se a la baralla cos a cos, com a mínim per fer-se fotos en plan Bruce Lee del Corcón. Contrincants no n'ha tombat gaires, ell és més de tombar cotxes. Sort que se'ls comprava més baratos que el seu mòbil, literalment. El seu somni és muntar una empresa amb l'eslògan Reparaciones Priego son una mierda, no te lo niego. I de moment, la seva trajectòria la vale, si no pregunteu-li al senyor alcalde que es va quedar sense generador. El seu estel que el guie, que li marca els passos, el tacal marca passos, és la que s'avecina i els seus xistes de cunyau Mauricio. Amb tots vostès, Joel Priego. ¡Vamos! ¡Puto Priego! ¡Priego! Benvingut, Priego, què tal? Bon dia, Noel. Molt bé, molt content. S'ha passat molt, el Roger, no? Jo em pensava que es passaria més, sincerament. Sí. Però bueno, ja li vaig deixar carta blanca, li vaig dir passa't el que vulguis, però... Per tant. El Roger està més light, ara. Ha vingut a festa, està chill. Com esteu, companys? Molt bé, jo... Què, Josep? A veure, digue-nos-ho a l'audiència. A veure, estic una mica rebentat perquè ara m'he apuntat al gimnàs, sí, soc d'aquestos, perquè em van dir, vindrà un paio que catxes al gim, que es diu Joel Priego, vaig dir, buah, m'he de posar en forma per... Porta un dia el cabron. Porta un dia al gimnàs, encara no se'm marca la patata, però bueno. Des del confinament que no en feia. Poc a poc anar fent, sí, des de juny que no anava a córrer, bueno, a córrer un paio de dits. Després de Bilbao, no? Sí, i... No, vaig anar, no, després de vida del Munco, sí, des del dia del Munco, aquell que no vaig anar a córrer, i bueno, i anar fent. I avui he vingut amb xupa perquè al nostre convidat també li encanta la xupa. I què faràs amb la xupa? Te la fotràs pel GT o l'amagaràs? No, la penjaré aquí al darrere. És en honor. Tu també, Priego, portes xupa, no veig? Sí, sempre l'he portat. Sempre, no? Sí, és un icono, el Priego. També, no? Roger, no. Què tal? Molt bé, també. Res més. Ah, sí, li he de preguntar una cosa al Priego. Sí, però... Molt important. Però és que... Explica'm, tio. Com estàs tu? Digues alguna cosa d'extra. No, pues mira, he dormit dues... Com va anar ahir? Bueno, he dormit dues hores, és l'únic que puc dir. Veus, és que... Jo si dic les coses és per dir-les de veritat, perquè està sempre de festa i aquest s'ha apuntat al gym, que bueno... I entre el gym i la uni... És una cosa que passa cada 100 anys. El gym i la uni, que un portell a la universitat no s'ha vist mai. És veritat. Un què? Un portella a la universitat. Ah, un portella. Hòstia. Un Roales tampoc, crec. Soc el primer de casa meva, o sigui, que se'n va a la uni. Però només hi he anat, ja. Que l'acabi, això és una altra cosa. Roger, digues, què tenies preparat? Top 3 pobles de la Conca. Ja ni me'n recordava. Aquí i ara. Vale. Estàs compromès, eh? Sí. Ja els tenia pensats des d'aquest dematí tot. Bueno, el primer, òbviament, Sarral. Bueno, comença pel 3, normalment. Sí, igual, és igual. Ell va al revés. És igual, jo... A tu t'ho perdonem, Priego. Jo el primer. Va, comencem pel 3, llavors. Bueno, ara, si vols, dale. Vale, el número 3, per mi, l'Espluga. Sí? L'Espluga? Sí, principalment perquè, bueno, gràcies a l'Espluga teniu aquest espai i, home, també és un detall. Ets un que queda bien de collons. És un detall. Ets un que queda bien de collons. Però, bueno, per res més? El top 2... No, bueno, per res més, no, sí, bàsicament és per això. Perfecte. Per l'Encuentro. El top 2 seria Blancafort. Per alguna cosa especial. Sí, per alguna coseta més especial. I el top 1 seria Sarral. Molt bé. Top 2 Blancafort, això... Qui lo dijo y qui lo dirà, Això de Blancafort donarà que parlar. Si els bancs poguessin parlar. Però que de tot, Priego, m'agradaria parlar dels trets característics que t'ha dit el Roger, si no tens...
Sí, cap problema, sí. No, no sé la història d'aquest generador, o almenys no me'n recordo, per tant, m'agradaria que l'expliquessis. O... El generador va ser un... Bueno, nosaltres estem, quan estàvem muntant la carrossa de Quintus, pues, bueno, entre muntar-la i tot, pues, nosaltres posem música, ja ho sabeu, i tal. I llavors pues, el generador va deixar de funcionar. Va deixar de funcionar i, bueno, bàsicament pues, va ser perquè la bugia estava mullada. La bugia no feia bé la xispa sí, i bueno, pues, llavors pues, hem de veure a mi amb el malet i desmuntant el generador, treure la bugia, assecar-la i tot, llavors ja va arrencar. Ah, sí? I llavors ja va arrencar. Ho vas arreglar? Sí, clar. Hòstia, vaya puta màquina, tio. Si jo et pregunto què és una bugia... Jo què sé, no estic de mecànica. Jo tampoc ho sé, ja, sincerament. La bugia és la peça que amb els motors de combustió fa la xispa per... Fa l'espurna que després fa que... L'amor què tal? Eh? Com t'ha tractat l'amor? Gràcies. Quin canvi més radical. Bueno, no, és que de l'espurna de l'amor. Ah, l'espurna, la flama de l'amor, la llama de l'amor. Bé, bueno, sí, no em queixo. T'has sentit estimat. Hem parlat. Més que jo. Ha comentat també... Però és que aviam hi ha molta classe d'amors, també. Sí. Home, clar, tens l'amor paternal. Sí. L'amor fraternal, el de germans, l'amor dels amics. Hi ha molta classe d'amors, no només hi ha l'amor entre parelles. Amor entre parelles, tu i jo, Roger, mai n'hem sentit, perquè no ens vol ningú. Ells dos encara. Mira, jo us diré una cosa. Hi ha molts tipus d'amor, però... És igual. És igual. És que no ets conscient del que anava a dir. Passant de tema. Mòbil més gran que el meu cap. Aquest mòbil et va costar més que el teu primer cotxe. Sí. És veritat? Sí. És que és fort, eh? Explica això, perquè és que... Bueno, bàsicament... I a part aquest és nou, perquè aquest, abans sí, tenies l'altre mòbil... Aquest és el segon. Aquest és el segon mòbil car que tinc. Aquest és un pepino, eh? Aquest, sí, però aquest encara em va sortir barat. Un pepino aquest del qual, perquè és més gros, eh? Dintre el qual em va sortir barat, perquè aquest el vaig fer, bueno, vaig fer la... Una, vaig fer una promoció amb la companyia que estic i llavors pues, me'l van rebaixar bastant. Et vas posar Samsung al caret o què? No, o sigui, les ofertes d'aquestos que te truquen a les 4 de la tarda que no diré marques, fills de puta de Vodafone. I llavors pues, pues, me van oferir aquest mòbil més barat de lo que sortia el preu de tenda i pues, el vaig acceptar. També el mòbil que tenia abans estava bastant cascat, ja tenia 3 anys i pues, era el Note, no? Vaig decidir canviar-me. Era el Note que era un altre pepino. El primer que vaig tenir va ser el Note 10 Plus. Què estem fent parlant? No sé, però bueno. No, però jo volia més que m'expliquessis tipo la diferència de diners que havia amb el teu cotxe. Sí, sí. Ah, sí, bueno, bàsicament perquè el meu primer cotxe, el primer cotxe que jo em vaig comprar va ser em va costar 800 euros. Barato. Em va costar. Que el vas agafar d'un Top Manta o què? Era de l'IKEA, no? No. També vas fer una promoció de... També vas fer una promoció rara? No. Com? Sí, vas fer una promoció rara. Amb el cotxe? Sí, clar. No, el vaig comprar de Wallapop. Ah, bueno. Sí. 800 euros i el mòbil? I el mòbil... 1.200? No, el primer em va costar 1.500 i aquest l'he tret per 900. Que és sí, quasi 2.000 euros en mòbils, jo el Priego. Sí. Sí. Mare. No sé què més has dit, Roger. Has parlat de que aquest tio fot hòsties com a pans. No, que és veritat. No, jo dic que no tombé ningú, només tombé. El Priego s'ha ballat molts cops i ha guanyat, eh? Has guanyat, eh, Priego? Perdó, Priego. Una vegada. Has guanyat? Més que jo. Explica la teva carrera professional o, millor que dit pel principi, quin esport practiques de contacte? Vale, jo l'esport de contacte que practico és boxa. El faig a... La clàssica, eh? El faig a Valls, el gimnàs Beetle. Una abraçada a tots els Warriors. Una abraçada a tots els Vitaleros. Els Vitaleros i els Rolling Stoneros, eh? I... Sí. I bueno, llavors pues, l'esport que vaig decidir practicar va ser boxa. I bueno, he fet 3 combats oficials. 3 combats, eh? 3 combats oficials com a amateur. Vale. I bueno, el primer sí que el vaig guanyar, el debut sí que el vaig guanyar. A punts o a...? No, a cau tècnic.
que el tècnic. Hòstia. Quina diferència és entre el cau tècnic o és el mismo que el cau? No, el cau tècnic és, bueno, ja el cau que tots coneixem, vale? Que és quan el rival no pot continuar competint, no pot continuar barallant-se, i el cau tècnic és per decisió de l'àrbit o en el cas del metge. En el meu cas va ser del cas del metge, de que, bueno, el meu rival tenia, bueno, tenia un ull inflat. Hòstia, te'l vas carregar, eh? No, tenia un ull inflat i no. El vas deixar estabornit, eh? I no, vam fer els dos un bon combat. Li vas donar llema. Vam fer, tant el Pol com jo, vam fer un bon combat. Una abraçada aquí també al Pol, si m'arriba a escoltar. Vam fer els dos un bon combat, vam fer molta amistat, també és un nano que em cau molt bé. I, però li va rebentar l'ull, eh? Això i, no t'ho trobo ni. Bueno, aviam, és, quan fas aquesta classe d'esports és el que t'exposes. Saps que vas a pagar-te i a que et peguin. Pots pagar més, pots pagar menys, et poden pagar més, et poden pagar menys, però és el que hi ha. Sí, sí. Saps a el que va, saps a el que puges. Clar. Sí, clar, jo això no ho faria en la vida, la veritat. Saps a el que puges. Bueno, no, és una cosa que t'ha d'agradar. T'ha d'agradar. Aviam, a ningú li agrada que li fotin d'hòsties, però bueno, és algo que t'ha... Però bueno, a tu sí, perquè tu ets diferent. Perquè tu ets massoca. Sí. Bueno, a tot arreu, es podria dir d'alguna forma. Ets massoca a tot arreu? Massoca no, el que sóc és molt tossut. Sóc molt tossut i sóc molt RQR. I sempre vull intentar tenir la raó i encara que no la tingui, sempre la vull tenir. Vale, no em referia a això, però... No, però, no, no, però és un tret... no és el fet de no ser massoca, és el fet de... Si ets massoca sexualment, te diu el Roger. Això és el que et diu ell. No, en aquest aspecte no ho sóc. Ah, vale. No, t'agrada el sexe clàssic. T'agraden les posicions tipus del missionero i a quatre potes no hi passes. Això en cada situació es va veient. Joder, tio. Vale. Sobre... Se m'ha anat el que et volia dir, doncs et diré... ja que no m'ho pregunteu... M'agraïm el teu outfit, Aleix. Sí, oi que sí? Hòstia, és veritat, Aleix. Us agrada o no? Mira, doncs, justament, avui m'heu pillat així, que... Desprevingut, no? La primera cosa que he agafat... I el pijama. Aquesta camiseta del Cervelenc. Ojo! Que és el nou club. Xico. Ojo! És guapa. Molt guapa. Molt guapa. Amb el Portell aquí, eh? Portell. Sí, gràcies Portell Europàstic per fer les camisetes possibles i a tots els sponsors que també estan col·laborant. A partir d'això, el Serralang, nou club del Serral. Feia 8-9 anys que no es feia un club federat i s'ha reprès. Jo i l'Edgar estem al capdamunt, hi ha alguns de l'equip que també són de la Junta i aquest home és el nostre porter, tio. És el Slicker Casillas Serralang. És el fucking porter del Serralang, tio. I a veure si serà capità. Ja t'has de guanyar, no? Ja ho vam dir, que això és cosa de l'entrenador, que és el que ell és el que veu l'evolució dels jugadors. Puc dir que a mi em vau proposar per ser l'entrenador. Ah, vale. Ai, l'entrenador. A veure, no sabia. O sigui, bueno, que vingués, que s'apuntés allà i que vingués als partits jo, més que res perquè sigui, jo jugo a futbol, sigui legal jugar, sí, clar. Saps? Jo jugo a futbol, no puc jugar perquè tinc massa nivell i llavors no... Sí, però ningú t'ha proposat que juguis, eh? No, llavors vaig dir, em van dir, ja que no pots jugar, podries fer d'entrenador? I dic, hòstia, és que ara tinc... Estic ocupat. Vaig al gym, no? Vaig al gym, tinc la dona a casa, tinc la canalla... Ja. No, ja no tinc temps per fer aquestes coses. La dona a casa la tens, eh? La tens allà guardada. Sí. Vale, pues sobre el Serralenc hi ha una història que tu i jo hem viscut. Sí, bueno, juntament. Ja. Portem mano a mano jugant junts des que vam fer el primer equip quan érem més petits. Sí, que la camiseta era diferent, era groga. Sí, era groga i portava l'estudi, si no me'n recordo. L'aula d'estudi, com a patrocinador. Heu fet un glow up, de camiseta. I... Doncs, tio, la groga a mi també m'agradava, eh? Home, la groga era top, però aquesta m'encanta molt. Aquesta és màgica. És que aquesta és Serral, és Serral aquesta camiseta. Totalment. És que són els colors del meu poble, tio. Són els colors del Barça, a veure. Però és que el Serralenc sempre ha sigut així. S'ha de dir que el Serralenc sempre ha sigut blaugrana. I tenim algunes anècdotes jugant, com per exemple, nosaltres hem arribat a jugar al... que no se m'enfadin a Reus, però al José Obrero, que és un... bueno, és un... una zona peculiar de Reus, no sé si saps quina bastant, és, hem arribat a jugar. Bastant peculiar. Però no em volia centrar al José Obrero perquè poder acabar amb tres punyalades. Què va passar en un partit? Joel Priego. Bueno. No sé si van guanyar, van perdre, però va haver una cosa en especial que ho vam celebrar com un gol.
Sí, bueno, te'n recordes o no? Sí, sí, em sembla que és, si crec que és el que vols dir, és el... Bueno, era un partit de final de final de temporada, i llavors, clar, pues ja feia calor, i nosaltres vam jugar a l'aire lliure. Vam jugar a l'aire lliure, amb una pista, te'n recordes, que era de rajola i tot, que relliscava molt. És que m'ha arribat a jugar en condicions... infrahumanes. Sí, sí, totalment. I llavors, bueno, clar, pues... feia molta calor i l'àrbit que ens va tocar en aquell partit pues, tenia, li va donar, diguéssim, un atac d'insolació. El Reus Ploms. Li va donar un atac d'insolació i bueno, pues, vam tenir que parar el... Era perquè marxés, que quedava malament, perdó, Frigo. No, tranquil, tranquil. I bueno, vam tenir que parar el partit pues, perquè l'home es va, bueno, li va donar un cop de calor i tal. Va, vam fer una ràpida, no? Sí, de veure, no? Vam tardar tant en tornar a reiniciar el partit que vam fer inclús una ràpida amb l'altre equip. Sí. Sí, tio, però perquè... Però això de quin any esteu parlant? És que estem parlant de lligues no federades, sí. Que era la Lliga de Valls, i sempre anàvem a jugar allà als Rosploms, saps? I, sí, una cosa bueno, així. La lliga en si estava ben organitzada, però no era la més sèria. No, tampoc jugava, era la menys sèria. Jugàvem pel Consell Comarcal, ens ho va muntar el Consell Comarcal. Estava bé. I bueno, la idea era jugar a futbol. Va sortir del pas, no? Sí. I bueno, del futbol et vull comentar una última cosa que m'agradaria que comentessis, que és la teva història amb la canasta. Amb la canasta. De bàsquet. La canasta, la famosa canasta. Jo crec que hi era aquell dia, eh? Bueno, ja pot ser. Explica. Bueno, estàvem jugant a... Estàvem, a casa, no? Estàvem jugant. Sí, però ara no me'n recordo si va ser un partit d'oficial de Lliga o va ser un partit de torneig de que jugàvem a Sarral, dels tornejos d'estiu. Pot ser, tio. És que ara no m'estic molt segur en quin partit era. És que pot ser perquè hi havia molt de públic. Clar, i recordo que era, però, i recordo que era nit. Però tu Priego jugaves però explica, amb explica, mi, no? Explica, explica el que i després... Vale, bueno, bàsicament, bueno, i com ja has dit, a l'Aleix, jo jugo de porter. I amb una sortida, clar, venia la pilota i pues, jo amb una sortida la vaig treure, o sigui, vaig fer una puntada de peu i vaig treure la pilota. En el moment que jo me vaig girar per tornar cap a la porteria, el central que teníem en aquell moment, el Joan, me va agafar i me va girar. I clar, me gira i veig que tota la gent comença a aplaudir. I jo dic, què passa, què passa? I el Joan llavors va dir que havia ficat, de la puntada de peu havia fet canasta a la... És que no ho vas veure. No, girar, clar, jo no ho vaig veure, jo em vaig girar. Sí, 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 sí. Jo ho vaig veure, o sigui, jo veig venir la pilota, faig la sortida, la trec, li foto puntada, la trec, i quan me giro cap a la porteria, el Joan me gira i veig tota la gent aplaudint, tornant-se boig, i dic, què passa? Llavors va ser perquè m'ho va explicar, dic, és que has fet, de la puntada de peu has fet la canasta. És que és tal qual, tio. Va ser així, Jo hi aniré, Va ser així. Quin despeje. Mita del poble, es podria dir que tens un munt d'oficis / hobbies, ets mag, ets boxejador, ets porter, eres skater, has sigut actor. Actor, és veritat. Has englobat totes les fases del puto dios de Sarral. I electromecànic, xaval. I electromecànic. Què consideres, ara mateix m'estic tirant un triple, què consideres d'aquestes 5 coses que és el que se't dona millor i per què? Què és el que se'm dona millor? Bueno, veiem, jo crec que més o menys totes. O sigui, totes més o menys em puc defendre. Si skater? No... Ah, no, skate treu-lo. Jo el trec, no? Vale, sí, ens quedem en quadre. Skater era la teva època de màxim. Skate fora i actor, bueno, actor va ser pues, una pel·lícula que es va rodar al poble i em van dir si volia un papelet i pues vale, cap problema. I les que vindran. I les que vindran. Però bueno, el mag, boxejador i porter, després amb el tema de la mecànica dels cotxes també, pues, bueno, són hobbies que pues, no sóc un expert, però tinc coneixements i són hobbies que m'agraden. Toca tots els pals al Priego. Sí, sí. És un bueno, tio complet, sí. Joder. I vingut... per això, perdó, Josep, digues, tranquil, no. I com toca tots els pals, el fucking Priego ens porta una motxileta, veritat? Sí, he portat un parell, sí, he portat un parell de cosetes. Amb uns joguets que no són sexuals. No. No són, de moment, vale. Jo volia dir que... Bueno, sí, digues, perdó. A totes aquestes aventures que hem comentat dels hobbies del Priego, jo l'he acompanyat amb... Amb la gran majoria. Amb la majoria d'elles. L'he vist de porter, l'he vist d'actor, és que Màgia també l'he vist en directe, he vist algun show... L'has vist en directe, en directe, fent feina, eh?
Algun de matí hem anat a l'ermita i tot amb el cotxe, a canviar les pastilles de freno... Ja pot ser. A tota experiència, eh? Experiència, anar a canviar les pastilles de freno. No, però sí, he fet no? cosetes. El Priego jo és com si fos un romance, però... Però sense sexe. Sense sexe. Sí. O sigui, llavors... Lo que és un matrimoni. Lo que és un matrimoni. Lo que és un matrimoni. Que cabrón. Treu-nos els jugats, home, Priego. Treu-nos els jugats. El Priego porta't una motxilla. Vale. Em deixo el millor pel final, val? Vale, tu... Amb el tema de la màgia anirem per parts, val? Amb el tema de la màgia he portat la meva primera baralla de cartes. Veure, ojo, eh? Vale? Està bastant fet a caldo, però bueno, és la primera que em vaig comprar. Bueno, és la primera que me van comprar, me la va comprar un nano de Sarral. Qui? El Víctor. Qui és aquest? Víctor? El que va amb el Siroco. Que va amb un Siroco, que va amb un Siroco, el Víctor. Perquè estàvem també un dia al pavelló, que feien també tornejos de futbol sala i tal, i bueno, pues vaig estar allà amb les cartes fent màgia i tal, i els hi van agradar, i clar, però jo tenia cartes, pues, cartes de que tenia per casa, trencades, i llavors pues, la primera baralla bona en condicions que vaig tenir me la va comprar ell, encara la conservo. Hòstia. Encara la conservo. ¿Eres Evaristo el rey de la baraja? No et fotis amb Extremoduro, eh? No, si m'agrada. No et fotis amb Extremoduro. Fes uns truquillos, en plan de flexiando, però no un truc, sinó... Una mica... Cardistry, et refereixes? Del freestyle cartero. A moure les cartes. Bueno, a veure. Alguna tonteria ràpida així. Sí, bueno. Epa! Tranqui. No sé si es veurà gaire, però bueno, no sé. Alguna tonteria així... Ojo. Te les has passat una mala altra així com llançant-te-les. Maneja. A veure. L'esprit. És que estàs en mala posició, no? Mira. Bueno, ni tan mal. És que no sé si es veurà bé a càmera. És que clar, estem amb una mica... Opa! Opa! Jo havia de fer un corre. Hòstia, nen. No em digueu que no t'estiu, tio. Mira. Clar, és que ara... Puc parlar sobretot tatuatge, Priego? Mira com mou amb una mà, nen. Quins jocs de mans, tio. Molt bé. Mare, Priego, només t'ho aplaudit jo, però... I també s'ha de dir que Epa. Té un as de piques tatuat, es pot dir, no? Sí, bueno, és, no el, també, és una, també és una cosa que m'agrada molt, els tatuatges. I el primer tatuatge que em vaig fer va ser pues, un as sota la màniga, que no sé, bueno, no sé si es podrà veure. I per què te'l vas pintar més tard? Perquè abans era més esquemàtic. Sí, bueno, sí, primer era més senzill, era vermell, sí, No, vermell no. La primera vegada que em vaig fer la carta em vaig fer només el que és el contorn. Ah, vaig fer el contorn i el que és la pica centrada, només el que és la línia. Però clar, què passava? Que li faltava vida. Li faltava vida, es veia com si estigués fet amb oli, mal fet i tal. I abans pues, vaig decidir arreglar-me-la i posar-me pues, sombres i bueno, alguna que altra tonteria que li quedava. Bé, que li queda, que li, i lògicament la P centrada, òbviament. La P de puto Priego. T'has vist de fer P al quadrat de puto Priego. Bueno. Tio el tal qual, I bueno, ja està, bàsicament és aquest. Què ens portes més? Què ens portes? Sí. Perquè es diu Joel, eh? Es diu Joel Priego Goti. Bueno, sempre m'han conegut com a Priego, doncs llavors ja m'he quedat amb... En Priego. Te podries canviar el nom, sí. Posar-te Priego Joel, saps? Al revés. Priego Joel. Com a Yaya Touré, que tant li diuen Yaya Touré i Touré Yaya. Bueno, perquè n'hi ha dos, no? No, és el mateix. Són dos germans. No. Que un es diu Yaya Touré i l'altre es diu Touré Yaya. No, és el mateix. L'altre es diu Nabil Touré o alguna així. O Nabil Yaya. Ah, però si pensava que era. Igual. Què ens portes més? Bueno, això seria amb el tema de la màgia. Abans, amb el tema del boxe, porto... Aviam si el trobo. Un conillet. Porto un cop de puny a la cara. Porto el meu primer vocal. Hòstia, seria que portaries. El meu primer vocal. Jo pensava que portaries un guà, tio. No, un guà no. Hòstia, si són les fundes d'anar a dormir. És el... Tal qual, Roger. El primer vocal que el vaig guardar. Aquest ja són tres vocals que porto. I aquest és el primer. O sigui, el segon el vaig acabar tirant. I el tercer és el que porto ara. I aquest, però aquest és el primer, aquest és el que encara conservo. Què més? I aquest te l'han rebentat bastant, no, aquest vocal? Sí, està bastant donat de sí. T'ha encascat bé. I després una cosa mítica que és... Bueno, que ja haurà sortit al post, que és... Unes aquesta. Ui! Puta gorra del Priego. Unes aquesta, però bueno, aquesta gorra també és d'història, també us ho dic. Aquesta gorra em va costar un paquet de tabaco. Ah, sí? Literalment. Literalment amb el senyor Sime.
El cime. Amb el cime. O sigui, el cime es ven per un paquet de tabac. Sí, no sé, no me'n recordo molt bé com va aconseguir la gorra, però ell sabia que a mi m'agradaven les gorres i tal, i em va dir, la vols? I dic, sí, compra'm un paquet de tabac. I dic, quina marca fumes? I li vaig comprar el paquet de tabac i ja em va donar la gorra. Però bueno, aquesta és la que sempre normalment... aquesta és la que normalment... Aquesta és la que normalment sempre porto. És la que normalment sempre porto, però n'hi ha una molt més mítica que aquesta. La blava i vermella. Penseu, audiència, que l'esquin del Priego, la gorra forma part de l'esquin del Priego. Sí, la seva esquina és la gorra. L'esquina és el seu aspecte. La gorra és el meu cello. La gorra és el meu cello. És com un imant. Sí. I, però la que sí que és mítica és aquesta d'aquí. Sí. Uah! Això té puta història. És que brilla per si sola. O sigui, rebentar, estar... Això, tio. Això, aquí tens... És que ja no té ni... Aquí mínim tens... Pues, estic cansat del jefe. 16 anys. Mira, 16 anys de vida. Mira això, està com lligada amb el... Amb fil. Amb fils, està lligat amb fils. Està lligat amb fils. Que l'has portat a viciar. És que, literalment el meme de... Estic cansat del jefe. Està feta... Estic cansat del jefe. Està molt feta a caldo, però bueno, encara la conservo. És la primera gorra? No. No és la primera gorra. Aquesta és la primera gorra, desgraciadament va... Ja no hi és entre nosaltres. Ja no portes gorra plana, no? Ja no tant com abans. No, sempre he portat gorra plana. No, però ara, actualment. No, jo normalment la gorra sempre me la poso quan em deixo el cabell llarg. Ah, ara portes una cresteta. Sí, sempre ha sigut així. O portar el cabell llarg, o portar el samurai, la cueta, o cresta. Han sigut sempre els meus estils de pentinat. Mare de la cresta, mare de la cresta. Portes alguna cosa més? Bueno, sí, aviam, porto... Aviam. ensenya. Porto una mica de tot, aviam. Porto de tot. He agafat, per exemple, les meves primeres venes de boxa. Portes tot el que és el teu primer, no? Porto les meves primeres venes. Has portat el teu primer amor? Les vendes de boxa. Portes el teu primer condó, també, aquí, utilitzat. No. Estaria guapo, tot trinxat, el condó. I ja està, no? Ja no porto res. Doncs m'ha agradat molt aquest... Això és com una dinàmica del col·le, de porta els teus objectes... Sí, sí. Ho he fet, al meu curset. Demà, sobretot, portem... Integració social. Sí. Ho vaig fer, ho vaig fer. No sé com es diu ara. És igual. I què vas portar? Gairebé tot m'ho vaig inventar. Sí. Vale, passem a més coses i passem a les anècdotes que tothom vol. Perquè, Joel Priego, tu ets conegut per aquests trets tan característics, actor, porter, boxejador, mag... Tot això, però és que tens unes heavies molt bones. Heavies me'n refereixo a anècdotes. Anem a la salsa. Sí, anem al turron ja. I abans has esmentat que el teu segon... El teu poble top 2. Sí, el teu segon poble... Joder, ho diré bé. El teu top 2 de la Conca de Barberà. Sí. És el poble de la Marina Rosic. És Blancafort. I d'aquí et pregunto, què té Blancafort que no tinguin els altres? Un banc. Què té Blancafort? Pues, principalment un banc. Però no un banc d'aquests que et troben diners. Té molts bancs. No, sí, bancs de seure. Bancs de seure. Sí, clar. Té molts bancs, però bueno, té un en concret. Que és, quina és l'història, Joel? Que és un banc de pedra. Que és el banc de pedra, el banc del Priego. És el teu banc. És el meu banc. Necessitem la història completa. Bueno, la història, doncs, bueno, festa... Corria l'any 2015. Festa major de Blancafort de l'any 2015. Explica com va començar el dia, te'n recordes com va començar? A veure, què... Amb prou feines tinc per recordar-me de lo que va passar per la nit. Qui o sigui... vam anar de festa? Aviam, érem 8 o 9 i vam fer dos botellons. Érem uns quants de festa i bueno, jo en aquella època doncs, ens ajuntàvem amb el que era els que més sortíem érem la colla de que anàvem amb l'institut, amb el Raúl Pérez, el David Ramos, o sigui, bueno, una miqueta tota la colla. El Bilal, tota la colla que érem de l'institut. I bueno, va ser, doncs, vam arribar a la festa i bueno, vam començar a fer el botellón. I per causes del destí, per dir-ho d'una forma, sí. Jo doncs, vaig agafar, em vaig voler fer el macho, per dir-ho d'una forma. O sigui, literalment em vaig voler fer l'home amb 16 anys que tenia jo. Jo que tenia? No, 16 no. Clar, no, ell tenia 16, 2015. Jo que tenia 13 anys. Sí, sí. Clar. Fuà, jo era un cadella. Un cadell. I, bueno, doncs, no se m'ocorreix una altra cosa que agafa l'ampolla de vodka i comença
a xumar-la a palo seco, però sí, igual em vaig fotre pues, un quart de vodka jo sol, però amb... a palo seco. I a part a Sant Hilari. I a part devia ser el Mercadona d'aquells. Sí, era, sí, no era recordo, de 4 euros, jo me'n recordo. Sí, no sé quina... Era l'Eristoff, diria, de 7 euros de l'Espar, i... encara. Sí, era, bueno, era vodka barato. I la, bueno, la història és perquè, clar, al principi tot bé, tot jiji, jaja, passejant per aquí, passejant per allà, el problema és quan et puja. El problema és quan et puja... I llavors, doncs, bueno, l'escena és jo estirat en un banc, vale? Els meus col·legues fent-me de tot menys vudú, o sigui, fent-me de tot, que si un agafava, que si em tirava patates al cap, l'altre que si m'estava mullant, em sembla que també algú del... em sembla que Lian també estava per allà, no sé. Lian Fernández, Lian Fernández. I bueno, el Raül també li fotia. El Raül també estava per allà, bueno, estava allà, estava tothom allà. I també estava ma mare, lògicament. Jo també estava, però. Lògicament, també estava. També estava, però, eh? Pot ser, sí. Joder, com que pot ser? Jo no ho sé, Aleix, tio, m'ha estat parlant de fa... quasi 9 anys. Quasi, sí. Tio, m'has de mencionar. I bueno, doncs això, nosaltres vam arribar a lo que era la festa a les 11:30 i a les 12:30, o sigui una hora, jo ja estava a casa dormint. Me van tenir que portar entre dos fins al cotxe de ma mare. Vas respawnejar a casa en sec. quan vam arribar al poble, ma mare va tenir feina per treure'm del cotxe. Tot això us ho explico des de, o sigui, des de lo que a mi ma mare m'ho va explicar. Que clar, jo no me'n recordo, o sigui, això, tot això m'ho van explicar el dia següent. I ma mare es veu que el que em va dir és que jo, mentre des que vam aparcar fins que vam anar a casa caminant, pues em vaig fotre a cridar pel poble de que eren tots uns fills de puta, de que eren uns cabrons. I bueno, un poc sí. I llavors quan vam arribar a casa, jo i ma germana dormim en habitacions diferents, i jo no podia pujar fins a la meva habitació, llavors em vaig quedar a dormir al llit de ma germans. I quan em vaig estirar al llit, el primer que li vaig dir a ma mare, i això també m'ho va dir ella, li vaig preguntar que si havia pintat l'habitació. O sigui, l'habitació em donava volta. Ah, vale. O sigui, que la veies d'un color diferent, no? No ho sé. I, bueno. Però et vas fotre altres substàncies? No. És que recordo una escena rara. Ui. No. Vamos, que, aviam, que jo recordi, aviam, també t'ho dic, 16 anys, crio, o sigui, no sé, igual sí. Jo també anava però pirulena no... aquell dia, vull dir. Però igual no, o sigui, però aviam, substància, aviam, no passant de... Un gapo. No ho crec. Gapo va ser l'Aleix. No ho crec. A Rocafort. No ho crec. Va ser tu, subnormal. Però va ser tu el que te'l vas fotre? Va ser tu qui el vas fotre. Però tenim, érem crios. Érem sí, crios, sí. Però bé que rius. Érem els xavales. No et vull parlar. sobre Blancafort, veig que vas fer una bona heavy. Sí, la veritat és que la vaig liar. És que hi ha una altra heavy. La vaig liar bastant a Blancafort. Una altra heavy. La de Montblanc. Que és a Montblanc. Sí. Que no l'has mencionat, per cert. També. Què et sembla Montblanc així ràpid? Bé, bueno, aviam... Si m'has de dir bé, no m'ho diguis. Aviam, què vols que et digui? Pues aviam, festes curtes... Ara, veus? Gent una miqueta perturbada, les coses com són. Això m'agrada, que ho dius. Molta xusmeta, també. Hi haurà gent meravellosa, tot el que tu vulguis, però també hi ha xusmeta. Sí, tot arreu. I què va passar amb Montblanc? Bueno, Montblanc, doncs, ho podria explicar també al Bacardilla, que està implicat. Ja. Que, bueno, si voleu ho explico. Bueno, pots explicar-ho, però... No, sense dir noms ni res. Que ho expliqui el Joel, no? Ho expliquem entre els dos. Corria l'any 2017. Va. Això va ser dos anys després de Blancafort. Bueno, a mi en aquella època pues, m'agradava una xiqueta. M'agradava la xiqueta. I el company, el Bacardí... Espera, abans d'avançar amb aquest pas, si vols explico. Em van dir... jo vaig arribar a la festa major de Montblanc, perquè això era la festa major de Montblanc, i em van dir, el preu borratxo... No és que estiguis molt borratxo, però... Està enviant àudio, claro. Jaja, el tècnic de s'enviava àudios, el Raúl Pérez. Enviava des del Raúl, sí, esteu aquí, no m'agrada, s'agrada. Voleu veure borratxo, veniu a la plaça, no sé què. Que en veritat m'estan deixant com un puto alcohòlic. No, però han sigut dos cops a la vida. M'esteu deixant com un alcohòlic. Han sigut dos cops a la vida, això després ja no es va com mai més. No.
Llavors, jo vaig dir, l'he d'anar a veure, l'he d'anar a veure. Vaig anar a veure'l, doncs estava allí, anava tot ebri, saps? Anava tot borratxo. Sí, anava perjudicadet. Llavors, vam veure que li costava caminar. I el Roger i ens el vam emportar a caminar. I mentre el Roger i ens el vam emportar a caminar, jo sabia que al Priego li agradava una xiqueta, que, com ha dit ell ara. I llavors jo li vaig dir al Roger, amb el Roger. Quin Roger? Tu. Li vaig dir, Roger, el primer paio que passi, li diem que s'ha liat amb la que li agrada el Priego. Fa, va, va, va. I llavors, el primer que ens trobem és un pobre que és molt bon xaval d'aquí, i diem, Roger, aquest és el que es va liar amb la de Xonses? Fa, què? Que s'ha liat amb aquesta? Que s'ha liat? Aquí de pagar? Aquí de pagar? No, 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 Priego! I bueno, continuo. Sí, bueno, vaig, això, bueno, bàsicament vaig tenir liat una que tota tenia un... La plaça de Sant Miquel la vam omplir tota. El poc que me'n recordo és això, de que tota la gent al voltant. No, davant de l'església de Sant Miquel. Allà la carnisseria... Davant de l'església de Sant Miquel, allò és davant de l'església de Sant Miquel. Aquella placeta de davant de l'església de Sant Miquel, on hi ha l'Elefant Blau, tot allò... ple de gent, mirant què passava amb el Priego, mirant què passava. Bueno, que ens volíem matar. Sí, ens volíem matar. Érem quatre. Sí, érem. Però també t'he de dir que el Bacardí després es va arrepentir, va dir, madre meva, la que estic liant. Clar, perquè vaig fer una brometa de merda que pensava que s'acabaria... És que jo vaig fer una brometa de merda que pensava que s'acabaria el moment i vaig veure que vaig omplir tota la plaça aquella dels collons. I després apareix la mare de la noia aquesta i diu, aparta d'aquí, que és el nòvio de ma filla, no sé què. I diu, hòstia, el que faltava, me cago en la puta, tio. I no tenia res amb... No, sincerament, no tenia res amb aquella xiqueta. No teníem res, però bueno. Però bueno, al teu cap sí, no? Bona relació amb ella? Bueno, no, ara no... No, no hi ha contacte. No hi ha contacte. Bueno, llavors s'ha acabat. Contacte zero. Sí, bueno. Abans de passar a les seccions, m'agradaria fer-te... unes petites preguntes que sé que t'agraden molt. M'he estat informant sobre... No sé què fas, tu. O sigui, tu entenc que tens unes aficions com de cadades, de cotxes, entenc, no? Mm-hmm. I tuning, sí. I coses així rares. Sí. I et vull fer unes preguntes que jo mai sabut que saps. Ara quedaré com una mica així, però jo no sé ni què és una repro. Què és una repro? Bueno, una... És que sempre et sento dir repro. Bueno, una repro bàsicament és una reprogramació de la centraleta del cotxe. I què vol dir això? Tots els cotxes, bueno, cotxes, qualsevol vehicle que porti una centraleta. El de 800 euros portava centraleta. Sí. Porten un, bueno, surten limitats de fàbrica. Porten unes limitacions. De velocitat, entenc. De velocitat, de moltes coses. En general, de moltes coses. Tenen unes limitacions. O sigui, ara, per exemple, en el tema dels cotxes, doncs un cotxe, quan surt de fàbrica, no et dona sempre mai el 100% de les seves capacitats. Yeah. Sempre per sistema de seguretat els limiten. I amb una repro, tu el que fas és, modificant aquests paràmetres de la centraleta, deslimites aquestos... Roteges el... Sí, bàsicament, roteges, aquestos paràmetres. Llavors, bàsicament, és això. Però, bueno, amb una de repro podíem... Amb una repro podíem estar parlant rato, o sigui... Bàsicament és això, una repro és una reprogramació de centraleta. I sobre les quedades, és veritat que quedeu per anar a fotre trompos, escapar-vos de la policia, fer Need for Speed i aquestes coses? Fotre-vos cocaïna i anar amb el cotxe? Aviam, és veritat això? Feu toretos o no? No, sí que és veritat que, desgraciadament, el món del motor, diguéssim, l'altra banda, no la part legalitzada com els ral·lis o la Fórmula 1, diguéssim, l'altra cara de la moneda, sí, per dir-ho d'una forma, sí, l'altra cara de la moneda està molt mal vista per la gent, principalment perquè, clar, nosaltres el que ens agrada aquest món hem d'estar aguantant que ens diguin delinqüents, que ens diguin que no tenim cap, que ens diguin un munt de coses. I aviam, jo sincerament és la meva humil opinió, jo no em considero que siguem uns delinqüents. Nosaltres no matem a ningú, nosaltres no robem a ningú. O sigui, s'ha de saber entendre una mica el que és el tema de la delinqüència. I... Tu quan t'excedeixes a velocitat ja estàs delinquint. You know? Sí. Tu quan traspasses la llei, per molt estricta que sigui,
tu t'estàs saltant uns paràmetres que però posen, estem, però saps? Però això estem parlant... Llavors, legalment... Però això sí, però això estem parlant en el moment de que tu estàs circulant amb el cotxe. No, però ell parla... Però nosaltres sí. A el que ens referim és de, per exemple, un cotxe que porti un escape, que estigui fent soroll. Com a molt de delinqüència que estàs fent com a molt. Estàs pujant una mica els decibels de... Bueno, si ho feu apartats i això... Decibels i contaminació, és l'únic que estàs pujant. Ja està. Però a fi de comptes, és, és una passió com una altra. I desgraciadament és una passió que és està mal vista. Una passió, la... si et sembla, Joel, aquest aclariment m'ha agradat. Tenia més preguntes, però no m'ha donat temps perquè et porto 40 minuts. Però... I hem de fer seccions. Se nos ha acabat el tiempo. I hem de fer seccions, perquè ara mateix toca la secció del Roger. Perdona. Bueno, del Josep. Vamos marcando paso, vamos rompiendo todo. Un puto caso de las señales del cielo. Que no tenemos pasta, pues dormimos un rato. Pues de dormir no gasta, sale mucho más barato. El que no volia copyright, no sé què, primer... Ah, Pedro, el cul, el copyright. Ve el prego, ve el prego, és que no, si ve el prego no li fotos topa, que, no... Hem dit sense noms. Què ens portes, Portella, avui? Avui porto una secció, una secció de preguntes ràpides amb el nostre amic, Joel Prego. Et faré unes preguntes ràpides i tu m'hauràs de respondre... Ràpid. Ràpid. Bàsicament. I si tens alguna, o si teniu alguna cosa que hagi agradat o que vulgueu aclarir sobre la resposta que digui ell, ho aclarim al final, vale? Anem curtos de temps, però jo aniré pim pam. I llavors, ho has entès o no? Pim pam. Accelera un poco más, no? Que es diu així? Sí, accelera un poco más. Jo et faré preguntes i si teniu alguna que us resulti interessant, la debatim al final. Ja ho has dit, va. Vale, va. Pregunta, la primera, un famós que t'agradaria conèixer. Un famós que m'agradaria conèixer. Hòstia, en tinc molts. De, clar. Toretto. No en tinc molts, aviam, un famós. No sé, tio, no sé. Sincerament, aquí, clar, és que són molts hobbies. Som... Un. Dani Sordo. Vale. Dani Sordo, pilot de rally. Dia o nit? Nit. Millor mes de l'any? Perdona? Millor mes de l'any? Juliol. Cançó preferida? Totalment. Cançó preferida? Qualsevol d'Extremoduro. Color preferit? Blau. No, perdó, m'has dit? Color preferit. Ah, color preferit. Color preferit, viernes. Havia entès color del cel, dic no. Color preferit, negre. Ciutat més bonica que has visitat? Barcelona. Què faries per amor? De tot. Algo. Bueno, de tot, bueno, no sé. Com seria el teu dia perfecte? Arribar a casa amb 1 euro a la butxaca. Pizza o hamburguesa? Pizza. Insult en català preferit? Torracollons. Hòstia. Cristian o Jonathan? Tio, no m'ho pots fer això. No m'ho pots fer això. No m'ho pots, no m'ho pots fer això. Germans, segur, no m'ho pots segur fer que n'hi ha algun. Això és el típic. Mama o papa. N'hi ha un. Amb això sí que et podria respondre. No. Lloc preferit per desconnectar? Carretera. Quants idiomes parles? Dos. El català i l'anglès, no? Sí, l'anglès. Record teu més valuós? No ho sé. Quan em vaig treure el carnet de conduir. Quan vaig a provar. Una activitat que t'agrada fer en el temps lliure. Moltes. Dar hòsties com panes. Dar hòsties com panes. Un talent ocult? Un talent ocult? Hosti, un talent ocult... Pues no ho sé ni jo, o sigui, sincerament. De puta mare. Perquè està ocult. Clar. Perquè està ocult. No ho sé. Quentin Tarantino o Jaume Sanahuja? No t'apropis tant, Joel. Perdó. Que si no... És difícil, eh? Ho sento, Jaume, Quentin Tarantino. Dolç o salat? Com? Dolç o salat? Salat. Platja o muntanya? Platja. Beguda preferida? El vodka no. Aigua. Viatge al passat o al futur? El passat. Objectiu més gran a la vida? No sé, pues... muntar una vida estable, bàsicament. No sé. Quin superpoder t'agradaria tenir? Quin super m'agradaria tenir? Llegir la ment. Què faries si toqués la loteria demà? Un cotxe. Un Mustang. Pues no, bueno, principalment viure bé, o sigui, comprar-me una bona casa, tenir-la pagada, pagar-li la casa a uns pares. Si mes germans decidessin estudiar, pagar-los l'educació.
Comprar-me un cotxe bo, sí. Caprichitos. Un deportiu, un caprichi, sí, un deportiu. Bueno, sí, tinc algunes preferències, sí. Va, esmorzar, dinar o sopar? Esmorzar, dinar o sopar? Dinar. Quina festa t'agradaria oblidar? Quina festa m'agradaria oblidar? És que les més bones són les que no recordes. Llavors... ja estàs oblidades. No sé. 3, 2, 1. No ho sé. No, cap. Festa que repetiries? Quintos. Molt bé. Si no fossis maco boxejador, series? Mecànic. Mecànic. Última pel·lícula que has vist? Última pel·lícula que he vist... Snatch, Cerdos y Diamantes. Completa la frase. Lo millor de Serral és... El Priego. Descriure-te en tres paraules. Descriure-me en tres paraules. Això no sé el que vol dir. Hòstia, no sé què dir. Boig, aventurer. Puto. Alocat. Cabezón. Cabezón. I màgic. I molt cabezón. I màgic. Mític. I mític. I alt, molt alt. L'última pregunta. Última cançó que has escoltat? I si la pots ensenyar... Última cançó que he escoltat... Us tindré aquí, imagino que l'Spotify... No em surt cap. Ah, doncs res. No em surt cap. A la secció. Però bueno... no sé, pot ser alguna d'aquest... Bueno, el que em surten aquí seria Éxitos España, This is Big Noise, Radio Extremoduro, 50 Cent o Éxitos Verano 2023. Toques tots els pals, tio Joel, ets un crac rap. Ah, també vas tocar el rap? El pal de la porteria. Tu escrivies i feies rap, me'n recordo. Bueno, escriure em va durar un estiu, escriure. Bueno, tu estàs amb tot això, passa a la secció del meravellós i magnífic Roger. Bueno, Priego, sabem que ets un gran amant de la que s'avecina. Sí. Així que hem vingut a fer un quiz sobre preguntes, anècdotes, diàlegs de la que s'avecina, a veure si els encertes. Els has de continuar, vale? Vale. És molt bona aquesta secció, bueno, eh? Vale. Vinga, a veure què tal. Però els has de continuar com si fossis... Faré el que pugui. Home. Vale, Roger. Que voz, cariño. ¿Cómo te llamas? Virtudes. Hòstia, no. És de la Pitonisa Reynolds. Pot ser que sigui... A ver, Virtudes, cuéntame, que yo ya lo sé, pero quiero que me lo digas tú o algo así. No, a ti te pasa algo, te lo noto, o algo así. Pot ser? Vale. A ti te pasa algo, te lo noto, Virtudes, o algo así. És com mi professora de llengua. Ah, sí, valente, hija de puta, sí. No, valente zorra, valente zorra. Jo no, que estàs sent en perdó. Jo també. Vale. Ole, ahí ese salami manchego. Hay pibitas del mundo. Merengue, merengue. No. No. Vale, espera, continuo. A ver, déjame verlo otra vez. Això diu la vieja. Quina vieja? De la que s'avecina, tio. La boja o la Gregoria. Quan agafa el portàtil. Quan agafa el portàtil, bueno, a veure, no, esta no soy yo. I agafa-li i li estampa el portàtil contra la... O la tablet contra el terra. Molt bé. Què més? Al Fermín li diu a la Nines. Nines, se puede ser fea, pero... Pero fea y antipática, no. O algo así. Sí, eso ya se ha abusado. Sí, eso ya se ha abusado. Sí, vale, la cançó de la Croqueta, te la sabes? Ai, Croqueta. Me la sona miqueta. A ver, canta-la. Ai, Croqueta. Ai, Croquetilla. Espera, és algo així, és algo així. Diu, con el exterior muy crujiente. No, con el interior cremoso y el exterior muy crujiente o algo així. És algo així. Molt bé. Ja, com podeu comprendre, aviam, soc molt fan de la que s'avecina, però... Fins a un cert punt. Però fins a un cert punt. Te la fet xungo, eh? Vale, actor preferit de la que s'avecina? Actor preferit de la que s'avecina? Pablo Chapella. L'Amador. L'Amador, sí. I la millor frase d'ell o la... La millor frase de l'Amador? Pots fer l'Elvis? L'Elvis Amador? Com a mi, salami... Espera... Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh
tío, ya, ya hemos comenzado. Os caso el pelvis, os caso. I quan ve la Raquel, saps dir? Que diu, esa rubia, no sé què. Palanta aquí tu chochete, que estás de rechupete, yo vengo de Albacete. Oh, yeah. Seguimos. Ja està, prou. Ja acaba la secció. Doncs, després d'aquest impàs, passem a la meva secció. Impàs, què vol dir impàs? Impàs no és... Ah, bueno. Serà Nirvana, primo? Sí. Sí, no? Aquesta imagino que la coneixes. Però el que no coneixes és aquesta cançoneta que m'estan posant de fondo i que sona a poc i retumbe les nostres orelles i que relaxa a tot aquell qui ho sent. A les meves preguntes més compromeses, començo. Deixaries de fumar per créixer 10 centímetres? Si em promets que creixo aquests 10 centímetres, sí. Però si fumes, els baixes. O sigui que s'hauries de comprometre totalment. Sí. Si formaries aquest contracte. Sí. El Priego no es podria ni... No podries ni arribar ni al pedal, si fumes. Però t'hi comprometries, eh? Sí. T'has masturbat amb la gorra posada? No. I has follat amb la gorra posada? No. Menos. Quina edat vas perdre la virginitat? 12. 12? Ens pots explicar? Com els conills. Pensa que em diries 17, tio. Però és que als 12 anys jo estava literalment jugant als dormits. Quan el primer tenia 12 anys jo m'acaba de fer la cosa. Nosaltres jugàvem al Club Penguin, tio. Literalment. Quina és la història? Va ser una... O sigui, una catàstrofe. Una catàstrofe, però bueno, va ser una festa del, una festa major del poble de mon pare. Es pot dir el lloc? Pont d'Armentera, no? Bueno, el Pont d'Armentera, bueno, van ser amb uns lavabos públics, amb un policlin. Puticlin. Amb un puticlin. La meva pregunta és si se t'aixecava en aquella edat. No me'n recordo. O si se t'aixecava, perdó, si traies la vitamina. No te'n recordes? No me'n recordo, sincerament. Però de que la vas clavar sí que te'n recordes. Això sí, això sí. Gràcies a algun truc de màgia has pogut mantenir alguna relació sexual? Sí. Sí? Sí. Recomanes per lligar? Aviam, jo per lligar recomano que cadascú sigui com és i... Sí. I ja, el truc de màgia, i ja està, ja, no necessites qualsevol, o sigui, no necessites res per lligar, simplement si tu ets, i si ets correspost, doncs serà perquè aquella persona, no sé, sí. Ben dit, Priego, tio, és que ets el d'un amor. No, o sigui, no sé, no... Sí, jo entenc que seré jo, però tu recomanes les cartes per lligar o no? Tu creus que és una bona tècnica? Aviam, és una, el tema de la màgia és una bona tècnica per perdre una mica la por a l'hora de parlar amb la gent. És com un... Com trencar el gel, no? Clar. Gràcies a les cartes. Sí, d'alguna manera, doncs, et veuen, per exemple, doncs, que estàs amb les cartes, et pregunten, i llavors, doncs, ja ets, al moment, llavors ets tu ja. Ets tu i el moment que ets és el teu lloc on estàs fent tu màgia i ets tu el centre d'atenció. Però, aviam, si ja sigui màgia o qualsevol cosa, algú que si tu necessites fer alguna cosa per lligar, et pot sortir bé com et pot... No, ja ens hem entès, com a tècnica introductòria. Sí, no? Bueno, aviam, sí, sí. És... Pots treure algun número de telèfon, també? Sí, alguns he tret. Ja és una tècnica diferent. Alguns he tret. Ja no et veurà igual que els altres babosos si li vas amb cartes. Alguns he tret. Almenys vines amb gràcia. Clar. Bueno, és una forma de, diguéssim, de trencar el gel. Sí. T'han demanat el DNI alguna vegada sent major d'edat? Sí. Bastantes? Sí. Quant mesures actualment? 1,60. Soc petit. Petit. Priego, ets el més cunyau que conec a la història, però a la vegada ets el més llegenda. Per això vull que m'expliquis un acudit que sempre funciona i que sigui curt. Un acudit que sempre funciona. Aquí l'has pillat, pobre. En té molts. És aquest el problema, que n'hi ha molts. No sé, qualsevol acudit que sigui curtet...
que sigui curtet i... I de cunyau. I tajant, eh? I que te'l deixi, te deixi clavada, no sé. No sé, jo què sé. El de Orujo és bo. Orujo, sí, el de Orujo, por el culo te las trujo. Eso està molt bé, aquest. Però això no és xiste, això és. I... no, és xiste. Això és poesia. No, és xiste, és xiste. Bueno, no sé, va ser un xiste així ràpid, no sé. Venga, va. Iba, per exemple, iba la Caperucita por el bosque y de repente se encuentra con el lobo feroz y le dice: Caperucita, Caperucita. Y dice: ¿dónde vas? Dice: al río a lavarme el trijuelo. Y dice: joder, cómo ha cambiado el cuento, ¿no? Chiste ràpid. Quina és la pitjor mentida que has arribat a dir? La pitjor mentida que he arribat a dir? La del jabalí. Explica'ns què va passar amb un jabalí i per què vas mentir. Vale. Bueno, principalment vaig mentir per por a represàlies de mons pares. Què va passar? Bueno, vaig tenir el meu primer cotxe que vaig tenir un accident als 3 mesos de tenir-lo. No diré on, ni on estava, ni què feia jo en aquell moment, però bueno. Bàsicament vaig tenir un accident i no era un lloc per dir-li a tons pares on estaves. I llavors pues, la versió oficial que tenen mons pares, que de primeres no em van creure, mons pares me les enganxen totes, però bueno, van deixar... Clar, van veure el cotxe fet una merda. Van deixar, clar. Bueno, i... el de la grua. És sí, la versió que... tant la versió que els hi vaig dir a mons pares com el que li vaig dir a la grua va ser que se m'havia creuat un jabalí. Però clar, allà no hi havia jabalí ni hi havia res. Clar, havia de ser un elefant per deixar-te-la sí, així. Perquè... I llavors, clar, pues, bueno, aquí estic destapant coses, però bueno, jo sé que... Bueno, no passa res. Jo sé que no crec que s'entirin ara perquè mons pares tontos no són i mons pares saben que algun va passar. Aprenscrit. Penúltima pregunta. I vull que em respongui, sisplau. Quin és el teu fetitxe sexual? El meu fetitxe sexual... A part de fotre't la polla pel tubo d'escape. Vale? Bueno, fer-ho al cotxe. Fer-ho al cotxe. El Ford Focus. El que sigui, no? Com si em deixes tu el Mitsubishi, no sé. O sigui, quan estàs per feina, vas per feina. I la meva última pregunta, amics meus, que ja sabem tota l'audiència quina és, eh? En veritat, no en tenen ni idea. Ah, jo no la dic. Ets feliç, Joel Priego, actualment? No, sincerament. No ets feliç? No. Ets la primera persona que dirà... Que... Ai, que sincer. I no. Això... Bueno, diguéssim, pues, de que no... Ara em fotré una miqueta aquí... Filosòfic, però bueno, diguéssim que aquests 2 anys no han sigut els millors, tant per mi com per la família. Yeah. Però bueno, hem tingut molts problemes, alguns vosaltres ja us els sabeu i tot. I bueno, però bueno, estamos, com diuen els futbolistes, estamos remontando, lo importante es el siguiente encuentro y amb ganes. Doncs Joel, jo espero que millori la teva situació, perquè tu mereixes, ets un gran noi. Cap alçat i cap al sarralenc. I cap al sarralenc. Això és una... Segur que vindran temps millors, seguríssim. Una petita cosa que sembla que no, però que ens don vida. Des d'aquí... Saps què passa? Sí. Ai, saps què penso jo amb quan una persona té uns... o viu uns temps dolents? Jo penso que hauries de pensar que segur que en un futur en vindran de millors. I és el que t'ha de fer... tenir la ment positiva. Lo malo, lo bueno. Sí, mira, però igualment quan passes algun però temps... Però el bo està per arribar. Igualment quan tu passes un temps dolent tampoc ho expresses, saps? O sigui, ja, tu sempre intentes estar amb una sonrisa perquè tampoc transmetre-ho al teu entorn. Clar. A qui portaries, Joel Priego? A qui portaria el... A l'encuentro? Hòstia, no sé, portaria... De Serral? Té que ser de Serral, expressament? No, de Serral, pot ser... A qui portaria? El Manolo del Bombo. Nah, aquest no. El Torrente. Un que sigui allò que digues, buah, aquest... Algú que podria venir, hòstia, doncs no ho sé, aviam, hi ha bastants personatges que... Digue-n'ho. Hòstia, no sé, doncs no sé, mira, no sé per què, però m'agradaria, per exemple, veure el Robert. M'agradaria veure el Robert aquí, el Rob 7. No sé, si és un paio que també pot donar molt... Pot d'anar, si conec. Estaria molt bé. És un tio que, a part que li agrada tot el tema d'això de micros i càmeres la i tot fama. Això. La fama lo corrompe. Sí. I, no sé, el Robert m'agradaria veure'l. Doncs, des d'aquí, donar gràcies a Eduard, gràcies per vindre a l'encuentro. A vosaltres per convidar. Crack.
Gràcies a Valter, Josep, Roger, gràcies a tots els col·laboradors que gràcies porten a tu, Aleix, aquest a tu. Programa. Gràcies al tècnic de so, Raúl Pérez. Com sempre, fent una bona feina. Gràcies a FMR. No, ui, espera, torna. Espluga FM Ràdio, que sempre ho dic malament. Gràcies a tots els oients per escoltar-nos una vegada més. Prometem fer alguns programes més però... freqüència. A veure... Ja ho he dit, tinc la dona de la canalla a casa. Sí, tenim molta feina i el Priego ho sap. Gràcies i fins la pròxima, nois. Que vagi bé. Fins que...